Suposo que pels meus pares anar a una escola privada va ser un esforç considerable, perquè la seva voluntat, almenys això és el que sempre ens havien dit, era que anéssim a una escola laica i que a més poguéssim parlar en català. Llavors allà dintre jo còmoda no m'hi vaig sentir mai, perquè era com un entorn que tot era molt igual. Tot era una gent amb una determinada nivell econòmic i constantment havies d'anar convivint amb el de que és que el meu pare té, és que la meva mare té, és que jo tinc. I això és una cosa que a mi em feia sentir incòmoda perquè jo no tenia tant. I clar, et quedes com que jugues a segona, no? En aquell moment ho vius amb una certa incomoditat, no? I amb un neguit, i amb una cosa de que, bueno, jo no soc dels guais, no?, de la classe. Que és una cosa que jo tenia clar, que no volia que els meus fills visquessin en aquesta situació. O sigui, que no podia ser que hi haguessin aquestes polaritats. Que havien d'anar a una escola on hi hagués varietat de gent de moltes maneres de pensar, de moltes classes socials i la varietat. I conviure amb això des de l'inici de la teva vida.